Em dic Sandra Meca Fàbrega I sóc la responsable de la línia de residus I economia circular a EURECAT dins de l'àrea de sostenibilitat. En el projecte s'estan desenvolupant tecnologies basades en l'ús de solvents mitjançant extracció líquid. Aquesta és una tecnologia que ja existeix a escala industrial, però en el projecte el que estem investigant és quines condicions, quins solvents es poden utilitzar per extreure els elements d'interès a partir de salmorra. Per tant, estem avaluant un procés a escala de laboratori, però que després es podrà implementar a escala industrial. Hem determinat la concentració de magnesi, que es trobaria entre els 2 I 3 grams per litre en aquesta salmorra, mentre que, per exemple, en el cas dels elements a baixa concentració, com el gal·li, podem parlar o tindríem una concentració del voltant de 2 micrograms per litre. És un dels punts més crítics del procés, per tal d'assegurar que podem recuperar aquests metalls I minerals amb elevada puresa, tant pel seu preu de mercat, el preu serà més elevat si obtenim els elements amb alta puresa, però també per assegurar que complim amb els requeriments que el mercat està demanant en quant a qualitat d'aquests metalls I minerals. Permetrà a Europa reduir la seva dependència d'haver d'importar aquestes matèries primes d'altres països, d'altres continents I, per tant, d'aquesta manera augmentar la competitivitat d'Europa I de les empreses que hi ha a Europa.